Doncs bé, és una iniciativa que fem juntament des de l'àrea de Medi Ambient i l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Palamós. És una de les iniciatives que estava dintre el nou Pla de Prevenció de Residus, que es va aprovar al final del mandat passat, i el que pretén és reduir els plàstics quan la gent va al mercat a comprar. Què es dona avui? Es donen bosses que no són de plàstic, que són d'un material fet per posar a la verdura o la fruita, i tàpers o pots de vidre perquè puguis agafar la carn, el peix o el que sigui i el puguis posar a la nevera o al congelador. Què fem en aquesta iniciativa? El que intentem és que la gent no deixi d'utilitzar el plàstic, que és el principal residu que més contamina i que més costa de fer desaparèixer. Se sap més o menys quantes bosses de plàstic d'un sol ús es poden vendre en un mes, per exemple, al mercat de Palamós? Ho sabeu? Us ho han dit els botiguers? No, aquesta dada no la tenim, però imaginem que cada persona que va comprar, si se li dona una bossa de plàstic, doncs tota persona que passa per un mercat municipal acaba amb una bossa de plàstic. El que intentem ara és primer conscienciar a la ciutadania i a partir de principis de l'any que ve farem proves pilots amb ja comerciants aquí del mercat municipal perquè ells mateixos, quan vinguin els clients, deixin de donar bosses de plàstic. Bé, és una campanya que organitzem des de l'àrea de promoció econòmica juntament amb l'àrea de Medi Ambient, perquè mercat, i sobretot mercat municipal, vol dir la posada en valor d'aquests productes de proximitat. I aquí a Palamós, com no, tenim una base que és el peix, que a més de proximitat que el peix de Palamós no en tenim cap altre, però no només és peix, és producte de l'horta, horta de proximitat, producte de carn del país, carn de qualitat, i com diem sempre, el mercat és on trobes tot aquell producte que acaba sent un producte de confiança i on tots els venedors de mercat acaben sent aquells prescriptors, no? Tu potser, com compres per tu, potser pots comprar a qualsevol lloc, però com compres pels teus fills, el millor lloc per trobar el millor producte acostumen a ser sempre els mercats, i aquí a Palamós, doncs, com no, tenim un mercat variat, únic, i on tenim un producte extraordinari, que és el peix de la llotja de Palamós. Amb la Cristina Mañas, de la Confraria de Pescadors de Palamós. Cristina, aquesta iniciativa que avui es presenta aquí al Mercat Cobert també es fa des del Mercat del Peix. Com hi participeu vosaltres? Nosaltres hi participem amb unes bosses isotèrmiques que promocionem perquè la gent que ve a comprar en el mercat pugui utilitzar aquestes bosses cada vegada que ve, no hagi d'usar plàstic, i d'altra banda mantenir la frescor del peix, que això és el que interessa, i poder arribar a casa amb el producte fresc i poder, si és que cal anar a comprar en un altre lloc, anar amb garantia de que no perdrà la frescor. I sobretot això, incentivar que reutilitzin, sempre utilitzin la mateixa bossa quan vagin a comprar el peix. Creus que la gent cada cop té més consciència d'aquest problema mediambiental que tenim? Jo penso que sí, vull dir que ara estem en un problema molt greu i crec que falta entre tots posar-hi de la nostra part, no? I contribuir amb aquestes accions per tal de reduir al màxim el plàstic i intentar de tenir un món una mica més sostenible. Aurora, com has rebut els comerciants d'aquesta iniciativa? Doncs molt bé, nosaltres totes les iniciatives ens venen sempre molt bé, i aquesta és una iniciativa que tots defensarem sempre. Intentarem que es faci més com aquesta. Sabeu quantes bosses d'un sol ús es poden utilitzar en el mercat al llarg d'una setmana, per exemple? Ni idea, però suposo que moltíssimes. No ho sé exactament. Des que va entrar la normativa que havíem de pagar les bosses s'ha reduït moltíssim el consum de bosses, però tot i això encara, i sobretot també molts envasos de plàstic. Més que bosses, potser ara hem passat de canviar de bosses a envasos de plàstic. Sí, perquè les bosses hi ha un tipus de bosses, les que són per exemple de color blanc, aquestes no es paguen, no es paguen les altres, es paguen les grosses. Només estem obligats a cobrar les bosses que porten les de nansa, les típiques de samarreta que diem, només aquestes.